Càmera en mà i a descobrir el tresor de Gaudí. Aquesta ha estat una de les activitats culturals per a tots els participants del simposi, que han pogut entrar dins l'obsessió que l'arquitecte duia al seu cor i on va plasmar l'amor per Déu, la Sagrada Família. Així ho explicava el rector de l'Ateneu de Sant Pacià, Armand Puig, també estudiós d'Antoni Gaudí. Va explicar com el temple recrea el misteri cristià a través del simbolisme, que és un joc d'art, llum i harmonia. Un temple que esdevé una catequesi teològica i litúrgica. Els presents van escoltar també l'experiència de l'escultor del temple, Etsuro Soto, des de com va arribar del Japó a Barcelona amb l'obsessió de picar pedra fins a l'entesa que l'escultura té vida infinita pel que transmet a tot aquell qui la contempla. Després de la part teòrica, la part pràctica. Cardenals, bisbes, germanes i tots els membres del simposi van poder gaudir d'un tour guiat pel temple, passant per la façana del naixement, la passió, l'interior i també pel camí de la litúrgia, el claustre que connecta amb la sagristia. Per acabar, l'altar, on tots van culminar la jornada celebrant la Santa Missa per la família, presidida per l'arquebisbe metropolità de Gènova i president del Consell de Conferències Episcopals d'Europa, el cardenal Bagnasco. Durant l'homilia va insistir en com la família és la primera escola de virtuts humanes i cristianes, en la qual aprenem a estimar i a ser estimats.